La intel·ligència emocional, per exemple, a través de la xarxa és molt difícil d'expressar. En Ricardo en el seu blog ho sap, té un caramull de trolls, gent que li contesta en comentaris durs, que no el coneixen en directe, no saben com és i no se fan massa la idea, i la imatge teva a través d'internet pot estar molt distorsionada, i això també condiciona molt quina serà la imatge que després tindràs en el món real. I és complicat, és bastant complicat. És una cosa que encara han d'aprendre a gestionar la gent que feien coses a internet. La trobada real sempre és un moment difícil, sigui com sigui, no? Però és normal que tothom té un personatge a internet i després la teva personalitat, que no sé quina és la de veritat, si la d'internet o la del món real. Però vaja, jo sí que tenc molt pocs amics al món real, molt pocs, perquè soc molt fidel als meus amics, i molt més amics a la xarxa, molt més. I per exemple al Meneame he trobat un caramull de gent, molt bona gent, que després he conegut en les quedades que fem, i és impressionant. Sí, jo sempre dic que hi ha un abans i un després de, per exemple, el Meneame, per la quantitat de relacions socials que entenc. I doncs el que ens explica